Referent a les vagues, la meva opinió és que tothom té dret a fer la vaga. Vull dir que jo amb això sí que estic totalment d'acord. I a més, després de la càrrega policial que va haver-hi, i vull dir que jo sempre estic a favor de les vagues. Que va per a Catalunya? Doncs evidentment que sí. Que hi havia gent que estava a favor i en contra? Doncs també. Jo, la meva actitud sempre ha sigut que totes les vagues han de ser productives. Aquesta no va fer gaire, no va ser gaire productiva, però bueno, jo continuo defensant que tothom té dret a fer vaga. També hi ha el dret de que la gent que pugui anar a treballar, vull dir, el que no m'agrada gens ni mica és això, no? La imposició. Si tu no vols anar a treballar pots escollir-ho, però no em va agradar gens ni mica l'actitud aquesta de tallar carreteres, tallar estacions de trens, etc. Continuo dient el mateix, jo sempre estic a favor de tota vaga, sempre que sigui productiva, però a més també hi ha la part de que la gent que no vol anar a fer vaga perquè és un dia de feina que perd i a més de sou, doncs que tingui la possibilitat d'arribar. Res més, manifestar-nos i a favor de les vagues, sempre i quan també podem defensar el dret de la gent que no vol fer la vaga. Això és per mi la democràcia.